La modalitat de córrer per asfalt segueix tenint ressò al Ripollès. Així va quedar demostrat en la 32a edició de la cursa Compte Arnau, en una matinal de diumenge que va comptar amb dues distàncies, de 10 i de 5 quilòmetres. Una opció per engrescar encara més gent a córrer per la carretera de Gombrèn i el camí ral, amb uns 115 participants en total. A la cursa de 10 quilòmetres, victòria per Jordi Gómez, amb 35 minuts i 30 segons, per davant de Francesc Galera i Ernest Palau. En dones, Adriana Fernández va guanyar. Van completar el podi Helena Solà i Mari Márquez. L'any passat vaig córrer la amb el Xavi Tomassa, que ja portava anys guanyant-la, i aquest any s'ha trobat a faltar també això, algú davant que tirés i que donés aquest caliu. Però és una cursa molt ben muntada, molt ben organitzada. Albert Faux va ser el millor de la distància curta, 5 quilòmetres en només 16 minuts i mig de temps, una marca 18 segons millor que la d'Omar Palma, segon, i Jordi Portell, tercer. Marta Moragas, Júlia Capdevila i Neus Costa, tripleta en dones. La Compte Arnau és un esdeveniment ja consolidat a la comarca i que vol seguir per molt de temps formant part del calendari de curses del Ripollès. I sobretot molt jovent, no? Podríem dir que el 80% dels corredors ha sigut dels 16 anys en avall, cosa que ens agrada molt, que ens il·lusiona i ens promou, doncs, per tornar-hi l'any vinent. El temps va respectar durant la jornada de curses a Can de Bànol.